Nosaltres som una escola cooperativa de pares i mares que va néixer el 1970 amb una realitat política i cultural que uns pares van creure que no volien pels seus fills. El que tenien clar és que no volien una escola com la que hi havia. L'escola pública era una escola de la por i del silenci i van començar a fer l'escola que ells volien. Al començament, l'escola es va sentir qüestionada perquè una mica era una escola alternativa a les escoles que hi havia. Llavors la gent estava amb expectativa, no? Allò que deien que si era escola de hippies o no. Jo crec que amb el temps vam haver d'estar demostrant, doncs, que darrere d'una escola ser una escola més oberta, que treballava més les arts o que escoltava els nens quan parlaven, doncs també hi havia un treball, no? I que darrere d'aquí, doncs, hi havia el creixement personal dels seus fills i l'autonomia, i que nosaltres estàvem per fer nois íntegres, no? Tant pels aprenentatges com a persones. No podem oblidar que venen a aprendre a l'escola, no? Però sí que també, a part d'aprendre, doncs, quina formació íntegra els hi volem donar també amb valors, no? Vosaltres, si haguéssiu de marxar de casa vostra, què us emportaríeu? Què posaríeu en aquesta motxilla o aquesta maleta? Bueno, la família i els amics, perquè no hi ha persones iguals, cadascú és diferent i no trobaries un amic igual. La Rotllana és un lloc de trobada. Tothom té el seu lloc a la Rotllana i tothom pot explicar el que necessiti explicar, no? Després és el lloc on comencen els projectes, on parlem de què estudiarem, de què farem, de què investigarem, de què he trobat jo, de què has trobat tu. És un lloc de conversa on el diàleg és molt important. Un parla, l'altre escolta. Laila. Volem construir alumnes crítics, persones íntegres, persones amb empatia, persones autònomes. Creiem que la Rotllana els ha d'afavorir, no?, personalment, com perquè quan surtin de l'escola puguin volar. La Rotllana és així, com el cor de l'escola. L'Àlex també opina el mateix? Bueno, l'equip de mestres, jo penso que som una gent molt implicada, molt apassionada per la feina que fem, que ens agrada molt repensar les coses i proposar coses noves per provar. Tothom en tenim il·lusió. Aquest any comencem una cosa nova. Doncs va, vinga, provem-la. És que és una passada el que fan. I no hi ha mai paraules per agrair-los, no? Perquè si no et pots trobar sol. Un equip directiu que es trobi sol ho té molt malament per tirar el seu projecte endavant. Sempre dic que aquí és un vaixell que hem de remar tots, perquè si no remem tots, malament rai, no? També l'escola concertada té un avantatge, que si hi ha un mestre que no encaixa, li pots dir que no torni. Jo crec que només cal mirar les parets de l'escola. Tu ja veus que el que hi ha, doncs, costa que passi a altres escoles, no? Veus obres d'art que formen part d'un projecte del dia a dia dels nostres alumnes, però posats amb l'elegància que es mereix la feina dels nens. Esteu preparats? Sí. Fem el Barba Blava o sí, un de... Jo bàsicament sóc mestra de primària, no? I aquí, per aquí vaig venir a l'escola. Després vaig assumir el càrrec de direcció, però a mi m'agrada estar en contacte amb els nens. Diu que hi havia una vegada, en un país molt llunyà, molt lluny d'aquí, a casa nostra, hi vivia un senyor que era molt poderós. He tingut l'honor de començar aquest any a estrenar uns laboratoris que hem muntat a l'escola, i és el laboratori de mots, no? I llavors a mi m'encanta explicar contes als nens. M'encanta veure aquells ullets amb aquella xispa que brillen, que els hi brillen quan els escolten, que veus que ningú es perd el fil i que tothom està intensament escoltant. Bueno, allò parla per si sol, no? I allò és impagable. Quan vens a un centre que està treballant d'una manera tan diferent com tu has après, et sobta, no?
tingut la sort de poder treballar aquí a l'escola i he tornat a aprendre, no?, d'una altra manera, amb els meus alumnes, que t'ensenyen tant i que ha sigut fantàstic. Cada any tenim molts reptes, no?, i aquests reptes són els que t'esperonen a pensar què pot passar i què aprendràs, no?, i és una brutalitat el que s'arriba a aprendre, no acabes mai. I conte contat, ja s'ha acabat. Què? Bé? Ha sigut molt xulo. Sí?